Hola a tothom, soc la Marta del blog Recomanacions de Llibres i estic aquí per dir-vos avui que esteu tenint una oportunitat genial de participar a un concurs com aquest de booktubers, perquè quan jo vaig començar no sabia ni què eren els booktubers, no sabia que es podia ser un booktuber. Per tant, crec que és una experiència veritablement única que hauríeu d'aprofitar participar en un concurs com aquest que us pot ajudar a ser més bons booktubers i sincerament aquí al final el que es tracta és dels llibres i es tracta de que si t'agrada un llibre, quan l'acabes vols expressar la teva opinió, vols compartir-ho amb gent que l'hagi pogut llegir i YouTube és una plataforma perfecta per poder fer això i ser booktuber és la millor manera de connectar amb altra gent lectora. Per tant, acabeu un llibre, disfruteu-lo i aleshores graveu-vos, expliqueu totes les vostres opinions i compartiu-les amb tota altra gent que també les pot haver sentit. Per tant, participeu a aquest concurs perquè us ensenyarà moltíssimes coses i engrandim la comunitat de booktubers, que al final és superdivertit i espero que tots ho pugueu experimentar. Així que, molta sort!